la meua comarca. Jo sóc d'un poble de la Marina. També hi ha qui li diu Marquesat de Dénia a la meua comarca. A mi tant se'm dona. L'important és que es tracta d'una de les comarques més belles del País Valencià. Doncs bé, en alguns pobles d'aquesta comarca convertim el raïm en pansa de fa 500 anys. I aquest, el de la pansa, és el nostre principal treball de l'estiu. El vell mongo es desperta, el sol badalla per dalt la plana, com un peix d'argent va penetrant cegar i endins la llum dibuixa l'aitana. Fa una setmana que van acabar les festes del poble. Així, quan s'acaben les festes, quasi tots ens n'anem a les casetes a passar una temporada. Nosaltres diem a quedar-nos. La meva caseta és tota pintada de blanc, per dins i per fora. Abans de festes hi vam anar, la mare i jo, i la van emblanquinar. Anteriorment havien anat mon pare i el meu germà a traure'n els canissos que durant tot l'any han estat amuntegats dins. Avui sí que ens sembla Sant Matiner. Encara era fosc. En el cel brilluien com mai les estrelles. Feia una fresqueta suau. Començava a fer una mica de claror quan hem eixit camí del bancal. Després de descarregar els cabassos, tots hem començat a tallar, fins i tot l'avi. Cadascú ho feia en una camada. Tots fèiem alguna cosa. Jo boava aigua de la cisterna per omplir la caldera. El pare revisava el fornet d'escaldar. No saps què és el fornet d'escaldar? Veuràs. És un forn que té la part de dalt arran de terra, amb un forat redó que és on s'introdueix la caldera, de manera que les vores i les anses d'aquesta queden just a l'altura de terra. Quasi tota la caldera, naturalment, resta amagada dins el fornet. Només uns segons ha estat la casa dins l'aigua. De seguida la tret per a depositar el raïm sobre el canyís de damunt la pila. A l'instant, les dones han començat a escampar, mentre la meva germana col·locava un piló al mig i a cadascun dels 4 cantons del canyís. La mare ja ha fet l'esmorzar. El pare ha plantat els pinetells i tots estem contents. La taula parada, plena de plats amb botifarres rostides, truites, pimentons i albergínies fregides, anxoves i olives del terreny. Ens fan sentir un apetit desmesurat. Cada nit, després de sopar, anem a velar a la caseta de Tònica. A nit hi vingué l'avi amb nosaltres. Bona nit a tots, passeu avant. La mare de Tònica va treure cadires. Sembla que no plourà més, comentava el meu iavi. Quin patiment per la pansa, deia la mare de Tònica. Jo li dic al meu home, ven tot el raïm per a la mistela o per al mercat i deixem-nos d'escaldar. Però ell és un cabut, vol escaldar. Estaven tots en silenci quan de sobte l'Enric diu: el que no comprenc és com no s'ha mecanitzat això de la pansa. Què dius? Li pregunté jo. Que la pansa es podria fer d'una altra manera, per mitjà de màquines, i es podria assecar amb aire condicionat. Quedaren en silenci una altra vegada. Els clients continuaven cantant. Jo em preguntava, quin futur té la pansa? Segarien dins la llum dibuixa l'aitana. La mar es torna daurada